Avui s'ha presentat a la Diputació de Lleida un nou i ambiciós festival de creació contemporània que celebrarà a Tàrrega el proper mes de juny i que vol que la capital de l'Urgell creixi com a pol cultural, també pel que fa a arts plàstiques. Des de les naus modernistes del Museu de la Mecanització Agrària de Caltrepat de Tàrrega s'impulsa l'Embarrat. Per primera vegada, un espai museu industrial acull un projecte d'art contemporani. I que donar-li un altre punt de vista ens ha semblat molt interessant. I al fer la proposta a l'Ajuntament de seguida s'hi van a vindre i pensem que poder veure aquesta fàbrica amb un seguit de creadors i obres exposades doncs li dona una altra dimensió i pensem que és molt important. Per tant, l'objectiu número 1 és la promoció de la ciutat i de la fàbrica. El segon objectiu és un objectiu molt noble que tenim el Jesús i jo, la nostra empresa, que és el de l'acostament de la cultura i l'art a la societat. El fotògraf Joan Fontcubert ha estat l'artista convidat a col·laborar en aquesta primera edició de l'Embarrat. El resultat serà un llibre, Trepat, que contindrà la visió particular d'aquest artista català sobre aquest patrimoni targarí. Aquest espai amb el Trepat que ens demana que pensem com podem fer un llibre per commemorar el centenari de la fàbrica Trepat. Quan vam rebre aquesta mena d'encàrrec o sol·licitud, vam pensar quina podria ser la millor manera de fer aquesta promoció extraordinària del Museu Trepat. Va ser així que vam contactar amb el Joan Fontcubert. Al Joan Fontcubert li vam dir: Joan, a Tàrrega hi ha alguna cosa que potser et pot interessar? Què és? És una antiga fàbrica, etcètera, que hi ha maquinària, agrícola... Potser m'interessi. Doncs va venir a Tàrrega, s'ho va mirar i va quedar absolutament frapat una mica per les instal·lacions i de seguida se li va obrir la ment. El segon dels grans pilars de l'Embarrat és l'exposició La Gran Màquina, que reunirà entre 8 i 12 artistes actius, emergents i compromesos que amb les seves obres constituiran aquesta exposició que s'ubicarà a l'interior de la fàbrica Trepat. Això és una concepció del que ha de ser un museu modern, un museu amb perspectiva de futur. Avui és impensable gairebé que un creï un museu com una simple exposició de coses que la gent va veure. Un museu ha de ser més avançat, ha d'anar més enllà. El Festival Embarrat està organitzat conjuntament per Intersecció i el Museu de la Mecanització Agrària Caltrepat, que enguany celebra el seu centenari. A més, compta amb la col·laboració de l'Institut d'Estudis Ilerdencs.